Hola, què tal? Soc el Dani i et dono la benvinguda a un nou episodi de Fent el Suec. Avui seguirem parlant de coses que surten a la cançó que va sonar al primer capítol. I de retruc també en parlarem de menjar tailandès. Per què? Doncs perquè estic casat amb en Chad, el meu marit, i això de la cuina tailandesa forma part del nostre dia a dia. De fet, ja gairebé farem 10 anys junts, una dècada. Prepara't que aquí comença el podcast d'en Dani. Deixa'm que et presenti en Chad. Hola, Chad. Qui ets? สวัสดีครับผมฉัดมาจากประเทศไทยอยู่สวีเดนได้10ปีแล้วครับแต่งงานกับเดนิเอลได้9ปีรักมากน่ารัก Ens acaba de dir en tailandès que es diu Chad, que és de Tailàndia i que està casat amb mi. Durant aquests anys hem fet de tot, viatges, projectes, canvis de feina, moments bons i no tan bons, però sempre aprenent. Conviure amb algú d'una cultura tan diferent és una experiència brutal. T'adones de com diferents podem ser i alhora de com ens podem complementar. Entre nosaltres parlem en anglès, perquè el meu tailandès, bé, diguem que les paraules que sé no són precisament les més educades, però tot i això, mica en mica he anat aprenent algunes paraules bàsiques, sobretot relacionades amb el menjar. Una de les etapes més intenses que vam viure va ser la del food truck. Mare meva, quin estrès! Era molt curiós perquè era una petita part de Tailàndia, sobre rodes, aquí a Suècia, i cada dia era una autèntica aventura. Muntar-ho tot, preparar els plats, atendre la clientela i després desmuntar-ho i començar de nou l'endemà. A part de la meva feina, lògicament, que en el proper capítol en parlarem. Vam aprendre molt, però també vam patir molt. Hi havia dies que pensàvem per què ens hem ficat en això. Però al final va ser una experiència que ens va ensenyar moltíssim, tant a nivell professional com a nivell personal. I de tot això em va sortir una gran oportunitat. Ara en Chad és el cap de cuina del restaurant Elephant Thai al centre d'Estocolm. En pocs mesos, des que ell hi treballa, el lloc s'ha convertit en una referència per la comunitat tailandesa aquí i per als turistes que visiten la ciutat. Ha sortit en diversos TikToks populars i tot, impressionant. I com impressionant veure com la seva feina està tenint tant d'impacte. Jo, de tant en tant, passo amb Enrico pel restaurant i sempre em fa gràcia veure com els tailandesos el reconeixen i li fan preguntes sobre el menjar. I sí, quan vaig a menjar-hi, sempre demano alguna cosa que porti picant, perquè ja sabeu com són els tailandesos amb el picant. I, de fet, ara puc menjar picant sense cap problema, perquè de mica en mica ell ja m'anava posant cada cop més i més xili sense que jo m'adonés. Primer mig xili, després després 2 xilis, 3 xilis, 4 xilis, i així a poc el picant doncs ja no em fa por. Els tailandesos, però, tenen molts plats que no són picants. I aquí és on els occidentals, o falangs, com ens anomenen ells, doncs ens solem equivocar. Ens quedem només amb el picant, però la gastronomia tailandesa és molt més que això. Segons en Ferran Adrià, és la millor del món, o almenys, tal com em va dir a mi mateix, en Ferran Adrià, són els que millor mengen del món. És una entrevista que li vaig fer fa molts anys a un podcast que tenia que es deia Dime tu. Parlant de la nostra relació, doncs una de les coses que més m'agrada de viure amb algú d'una cultura tan diferent és que mai deixes d'aprendre. Cada dia descobreixo alguna cosa sobre Tailàndia, ja sigui sobre la seva cuina, la seva manera de veure la vida o fins i tot doncs, com celebren les festes. Per exemple, el Songkran, que és l'any nou tailandès, que és una autèntica bogeria. Aquí a Suècia no podem fer la típica guerra d'aigua als carrers, però bé, intentem celebrar-ho a la nostra manera. I què més dir d'en Chad? Doncs que és una persona increïble, molt treballadora, amb un sentit de l'humor molt particular, molt a la meva, al meu estil, tenim quasi el mateix sentit de l'humor, té aquest toc tailandès d'afrontar la vida amb un somriure, fins i tot quan les coses es compliquen. Crec que és una de les millors coses de la nostra relació, és que sempre estem aprenent l'un de l'altre. Jo li ensenyo coses de la cultura catalana i ell m'ensenya coses de Tailàndia i al final ens quedem amb el millor dels dos mons.
Així que sí, si mai passes per Estocolm i vols tastar menjar tailandès, autèntic menjar tailandès, doncs ja saps on anar. Elefantai, i si vols seguir escoltant històries com aquestes, queda't pel proper episodi de Fent el Suec. I si no tens pensat visitar Estocolm i t'interessa la cuina tailandesa i vols aprendre a fer plats autèntics a casa, els mateixos que preparen Chad al restaurant, o a casa, que és el mateix, hi ha un llibre que et recomano molt. Es diu Aroi Mak, és un llibre escrit per en Ruxapanin Buabna, és a dir, en Chad, el Chad és el pseudònim, Ruxapanin és el seu nom. Però bé, és Chad pels amics, és a dir, Chad també per tu. Com deia, el llibre es diu Aroi Mak, està en castellà, anglès i també en català i està disponible tant en format paper com en digital a Amazon. No és només un recull de receptes, sinó també explica la història darrere de cada plat, els ingredients clau i les tècniques tradicionals que fan que la gastronomia tailandesa sigui tan especial. Així que, si vols portar una mica de Tailàndia a la teva cuina, ja saps per on començar. Per acabar, et deixo amb una cançó que li va com l'anell al dit. Es titula El rei del Patai. Però abans deixa'm dir-te que si vols descarregar-te totes les cançons del final del capítol, només les cançons, per escoltar-les per separat i a més tenir les respectives lletres, ho pots fer si ets un mecenes a Patreon. Tens l'enllaç a les notes d'aquest programa. Doncs ara sí, que passi el rei del Patai. Savadi Krap! Él es el rei del Patai, amb el guac i el ganivet, crea màgia a cada plat. I l'amor el fa fort, el fa invicte. Al principi va ser difícil, però un amor el va trobar. Va obrir portes al món i aquí va començar a brillar. Ell és el rei del Patai, amb el guac i el ganivet, cuina l'amor a cada plat. A Suècia va començar a triomfar. El millor de Suècia, ho diuen els que l'han tastat. El seu wok és una festa, cada plat un regal deliciós i delicat. Ell és el rei del Pad Thai i això ningú ho pot negar. Amb cada plat deixa empremta el rei del Pad Thai, el seu nom ressonarà.